per la seva trajectòria personal i política, per el seu projecte per la ciutat de Vic, Vic crec que es mereix, que necessita un canvi i mereix el seu qualsevol candidat. Senyors i senyors, amb tots vostès, Josep Urgaia. Moltes gràcies. És un plaer, és un honor estar aquí avui. Creiem que és una ciutat que té molt present, no viu cap situació dramàtica a la ciutat, evidentment té reptes plantejats, té alguns problemes, però sobretot nosaltres creiem que és una ciutat que té moltes possibilitats. Aquesta és una ciutat en la qual no ens podem conformar d'anar fent, no ens podem conformar amb el que dia passa en empeny, no ens podem conformar per aquesta ciutat, no ens podem conformar per Vic en què no s'hi viu malament. No poden ser alcaldes de Vic persones que es presentin a contraplar, que no tinguin interès, que no es vulguin presentar perquè fa por no guanyar. Si t'il·lusiona la teva ciutat, si creus en la teva ciutat, si vols més que cap altra cosa ser alcalde de la teva ciutat, no et fa por el risc de no guanyar. Val la pena d'arriscar-se. Realment, que ho anem tirant, i ja dic, no es va tirant malament, a fer un salt qualitatiu, fer un salt endavant, fer opcions de futur. I crec que hauríem d'optar per incorporar-hi dinàmiques de canvi i de progrés que s'estan produint en altres llocs. Moltes gràcies.